Perquè no em vull considerar estranger a casa meva, mantinc el català. Però també el mantinc perquè no vull considerar estranger a cap dels meus interlocutors. No els hi faré aquest menyspreu. Mantinc el català per ni jo ser estranger ni considerar estrangers els qui parlen amb mi. Per altra banda, m'interessa tot allò que significa l'ecodiversitat. Comprem productes quilòmetre zero, demanem als nostres agricultors i ramaders que preservin espècies autòctones i així contribuïm a la lluita contra el canvi climàtic i a una alimentació sana. Per què no hem de fer el mateix amb les llengües? La nostra ecodiversitat lingüística és el català a Catalunya. El català és la nostra singularitat. És l'espècie lingüística que ens toca conrear a nosaltres, els que vivim a Catalunya. La nostra aportació a aquesta diversitat del planeta és mantenir el català.